Ara demanarem Cristòfor Queirol, el nom d'artista Cris Queirol, d'aquí un moment que vingui aquí a parlar-nos d'algú que li és tan proper, perquè Cris Queirol, com heu entès, és el fill de l'Antoine Queirol, d'en Jordi Pere Cerdà. Primer passarem un extracte i després, Cris, si vols, ens vindràs aquí a explicar algun record teu personal. Doncs jo vaig conèixer el meu pare de tot petit. El 15 de gener de 1957, a 11 hores de nit. Em va fer quelcom, podeu creure, perquè no m'hi esperava pas. Doncs vaig fer com tots vosaltres, vaig néixer de l'encontre miraculosa d'un espermatozoide amb un òvul, d'un pare i una mare. Hi havia una xança sobre 10 milions que sigui jo. Hagués pogut ser un altre. El meu pare em va educar de manera formal, normal. Formal i normal. Em va... puc pas dir que m'hagi ensenyat la música. Em va donar gust a la música i també a la poesia. Heu parlat molt de l'obra literària, però, i en venim de sentir un mot aquí, cal parlar també del seu recull de cançons. Perquè sovintejava, quan el diumenge anaven amb una colla d'amics, o desconeguts, fer unes repeixades, que sigui a Sant Llorenç, a Salanca, a
a la Torre del Bisbe, fins... El més sovint era del banc de la mar i sempre al final de l'àpat el meu pare cantava cançons. No sé si la gent se n'adonaven de la riquesa que representava això, però ell sabia que se regalava i que feia passar un missatge. Aquell missatge, ja 4 o 5 anys, n'han fet un recull de cançons. Aquell recull és fantàstic. N'hem pogut orquestrar fins a fer els arranjaments de certes cançons. Les altres no, perquè eren en massa mal estat. I, bon, ha sortit aquell llibre i em fa pensar que és una cara del meu pare que poc se sap això, del recolliment. És un treball etnològic això, de buscar les arrels d'una cultura aquí. Bon, després, jo, com us he dit, puc pas parlar massa de mon pare perquè seria mal honest. Em diria fora que bé. Vet aquí, volia agraciar tota la gent que van intervenir i tota la gent que intervindran per retre un homenatge, com que el 4 de novembre hagués tingut 100 anys. Gràcies a tots. Tot el saber de l'altre és molt important. Penseu que som un país que fa 100 anys quasi no hi havia cap diari que sortia, de fora d'algunes ciutats no ens arribava. I el diari què és? És la curiositat que entra dins de l'individu. I la curiositat és un lligam que tenim entre nosaltres i els altres. És necessari aquest lligam. És per això que jo sempre he combatut un localisme massa marcat. Perquè el localisme ens lligui finalment el que es passa al nostre volt. I no n'hi ha prou. Ens satisfem del nostre carrer, de la nostra casa. I això no n'hi ha prou. Ja cal que l'home se senti lligat als altres, al món.